És que és un procés polític més que jurídic. I les lleis, els marcs constitucionals, poden permetre determinats processos, com passa, per exemple, a Canadà o al Regne Unit, o pot impedir-los, com és el que passa en l'estat espanyol. Per tant, una de dues, quan hi ha una confrontació entre la legitimitat democràtica i legalitat constitucional, que aquest és un tema clàssic, no és un tema nou, diguéssim. Això dura des de finals del segle XVIII, des dels principis que hi ha, diguéssim, democràcies liberals, etc. Sempre hi ha una tensió entre legalitat i procés democràtic. I és a base de diferents ruptures. Les grans ruptures mai s'han fet d'acord amb la legalitat anterior. S'han fet amb un trencament, d'aquesta legalitat per passar a una legalitat diferent. El que ha fet el PSOE a Granada, si un estudiant de Ciències Polítiques de primer, ja no dic de màster o de doctorat, no, de primer curs, fa un treball sobre federalisme i entrega això, se'l suspèn. El suspèn, sí, directament. O sigui, els que ho han fet, o bé són uns ignorants totals del que és el món del federalisme comparat, o bé no ho són i intenten, colar un gol il·legal, és a dir, fer veure que és federal una cosa que, vaja, és impresentable des del punt de vista del que és la teoria federal i del que és la concreció dels principals estats federals del món. En bona part, la gent s'ha tornat, no sé, o en tot cas la gent ha volgut o vol la independència per això, perquè ha perdut l'esperança de la reforma democràtica profunda d'una estructura com és l'estat espanyol, on veiem que cada dia que avança s'enfonsen més en aquesta mena de dinàmica i no en saben sortir. Per tant, la responsabilitat serà nostra, si no ho fem bé serà la nostra culpa, tenim l'oportunitat de fer-ho i jo crec que hi ha raons més que suficients per pensar que som capaços de fer una millora important. La independència serveix per això, perquè hi hagi més justícia social, perquè hi hagi més prosperitat econòmica i jo sempre he dit, però ja fa molt temps d'això, que el que hauríem de ser capaços d'associar l'objectiu de la independència amb la radicalitat democràtica. Hem de ser un país més radicalment democràtic del que som. La independència no hi ha una societat, diguem, prèviament preparada per la independència perquè no ens hem pogut entrenar, diguem, no ho hem provat altres vegades, no ho hem fet cap altra vegada. Per tant, no és que ens trobi entrenats, jo crec que ens troba amb molta il·lusió, amb una gran expectativa de millora. També és veritat que ens troba amb molta reflexió sobre com fer-ho. Probablement, quan ho aconseguim, es podrà dir que som el país que més ho hem pensat, és a dir, que més hi hem donat voltes, que més llibres s'han escrit, més s'han pensat quines estructures d'estat caldria i com s'hauria de fer i com s'hauria de deixar de fer. Han recorregut més aviat a la via emocional. D'una banda, a fer por, i aquí hi ha tota aquesta lògica de la suposada confrontació i de la divisió del país i una cosa rara, com si els Estats Units, quan voten republicans i demòcrates, el país quedés dividit. N'hi ha uns i uns altres, però això no divideix socialment el país. I aquí també ja hi som, els que volem la independència, els que no, ja hi som ara. I oi que no considera encara el país estigui dividit perquè haurà d'estar dividit després quan seguirem sent uns a favor i els altres en contra, simplement perquè ara la majoria la tindrem uns altres. Diguem, això és absurd. Ho hem intentat moltes vegades. Ja veiem que quan Catalunya demana una mica més, surten totes les comunitats autònomes, els seus presidents, i s'hi oposen. Per tant, jo veig completament inviable una millora del sistema de finançament. Això s'ha promès cada vegada que hi ha una reforma, s'ha dit que aquesta seria l'última, que ara sí. Sí, i la millor. Exacte, i la millor. Recordo el conseller Castells, per exemple, inclús Convergència amb el Partit Popular. I el conseller Castells va dir que bé, que allò era increïble. I no s'ha aconseguit mai. Per tant, és inviable. A més, ara que no hi ha recursos, perquè en una altra situació, en l'últim model de finançament, encara l'Estat va injectar
recursos al sistema i tothom va guanyar una mica. Ara, que no té recursos el govern central, és impossible millorar el sistema. Clar, lògicament hi ha ara comunitats autònomes que tenen molts més recursos per habitant que no té pas Catalunya. Això no podria ser, tindrien menys recursos i haurien de saber gestionar els seus recursos d'una forma segurament més eficient que ara no fan. Per tant, esclar, a Espanya no li interessa que Catalunya tingui un sistema de finançament diferent, el que suposava el pacte fiscal, i sempre suposarà també la independència de Catalunya des d'aquest punt de vista. El sistema funciona que nosaltres paguem els impostos a Madrid, però com que no els pot ni gestionar la Generalitat, que ho gestiona l'administració central, doncs lògicament aquests recursos els ha de retornar a Catalunya l'administració central. Què passa? Doncs que l'administració central els retorna a Catalunya, però ens diu que ens els deixa quan eren nostres. És a dir, nosaltres paguem 1.000 i d'aquests 1.000 en diu ara us en donaré 300, però us els deixo i encara m'heu de pagar interessos.